Catalunya, un país que aposta pel talent i la creativitat de la seva gent, que incorpora la tecnologia a l'escola per donar als més joves les eines indispensables per interpretar el món del futur. A Catalunya tenim clar que la tecnologia i la innovació són la porta d'entrada a un món global i per això som pioners en recerca bàsica i aplicada en tots els àmbits: agricultura, ramaderia, pesca, medicina, logística, indústria, turisme i telecomunicacions. A Catalunya investiguem per aconseguir progrés social amb ètica i consciència. Treballem perquè tothom visqui al camp o a la ciutat, a la costa o a l'interior, se senti part d'un país intel·ligent. El nostre objectiu és reforçar l'estat del benestar gràcies a les noves tecnologies i aconseguir una Catalunya amb ciutats i transports intel·ligents, on la internet de les coses ens faci la vida millor. Esmercat desplega a escala de país iniciatives i projectes que utilitzen les tecnologies digitals intel·ligents per tal d'innovar en els serveis públics, impulsar el creixement econòmic i promoure una societat més sostenible i integradora. I és que, pel govern català, la tecnologia i la informació són la clau per garantir el benestar de la seva gent. Catalunya serà smart o no serà.